Uau! Oh! Ja han arribat els Reis! Sí, senyor Mates. Oh, uau, oh. I enguany m'he portat molt bé, perquè hi ha molts de regals. Sí, i és estrany, perquè normalment quan vos porteu malament és quan teniu més regals. El que m'estranya és que hi hagi tant de regals, els hagin dut 3 homenius. No, és que segurament han estat més de 3, perquè quan varen veure la meva carta necessitaven més gent i gràcies a mi han creat llocs de feina. Punyeta! De què me sona això? És igual, obriu aquest primer. Sí, aquest. Ja està, la típica brometa de posar una caixa molt grossa plena de papers. Papers, aquí no hi ha res. I al final hi ha una cosa molt petita. Odia aquesta broma. Què faig, boig? Ja està, aquí no hi ha res. Fins i tot els Reis me tenen mania. Deuen ser socialistes. Ja és el tercer regal que he obert i encara no m'han duit carbó. Això és perquè s'han quedat totes socialistes. Per amor de l'electricitat de son espasa. I aquest xec? Quin rei el m'ha duit? És que no és blanc ni ros. És negre. Més aviat moreno. Oh, un rellotge d'arena. No, no és un rellotge d'arena, és digital. Mira. No, fixeu-vos bé. A la corretja posa record de Palma Arena. Ah, i això què és? Ostres, una maqueta d'un avantprojecte per un palau de s'òpera. Llàstima que a Madrid no hi hagi mar. Si no, podrien edificar una cala, per exemple, Cala Trava.